del projecte FILS fem tallers i xerrades a escoles i instituts, dirigits a alumnes, a professorat i també a les famílies, i tractem diversos temes, entre ells el gènere, les masculinitats diverses, violències masclistes, i tots aquests tallers tenen l'objectiu de treballar la prevenció i la sensibilització. Nosaltres fem tallers de promoció de la igualtat de gènere i prevenció de violències masclistes amb infants, adolescents i també població adulta. En el nostre cas, treballem en pisos substitutoris de la llar per dones que han estat víctimes de violència masclista i els seus fills i filles. I nosaltres tenim professionals que estan especialitzades en perspectiva de gènere, per tant crec que absolutament totes les intervencions que es fan en el dia a dia van amb aquesta dinàmica. Nuestro servicio se centra sobre todo en talleres de autoestima e intervención grupal para mujeres víctimas de violencia de género. Crec que el feminisme, en el cas de les nostres usuàries, els hi aporta molta visió, els hi aporta també molta informació en molts àmbits, de relacions sexoafectives, del posicionament de la dona en el món laboral. Crec que també els hi aporta molta força i també aporta, sobretot, empoderament pel moment de recuperació de la violència que estan vivint. Sobretot, crec, i principalment, que aporta debat. Crec que permet que infants i joves es qüestionin els dogmes que des de que naixem ens imposen en aquest sistema cis-heteropatriarcal en el qual ens desenvolupem i socialitzem. I per tant crec que aporta una mirada més lliure, una mirada que permet que infants i joves explorin els seus interessos sense haver de seguir els rols i els estereotips de gènere. Bueno, pues creo que el feminismo da la oportunidad sobre todo a que la violencia de género haya dejado de ser un problema familiar para convertirse en un problema social. Y que el hecho de que la mujer sepa que cuenta con estos recursos para hacer frente es gracias al feminismo, porque anteriormente nunca hubiéramos contado con este tipo de programas y de terapias. Crec que, sobretot en l'àmbit de l'adolescència, comporta prendre consciència d'algunes situacions, sobretot per part d'elles, no? Aprendre a identificar situacions masclistes o de violència masclista i també aprendre a demanar eines o recursos per què fer i com poder respondre. Per tant, crec que d'alguna manera les empodera. Educar a los hombres para que entiendan que el feminismo no va contra ellos y de que hombres y mujeres podemos crecer en paral·lel. Amb infants i joves el que més ens estem trobant és amb una reactivitat envers el feminisme i és que crec que és imprescindible qüestionar-nos des d'on ens relacionem, però hem de vigilar amb la culpabilització que en ocasions se'ls atribueix, perquè justament quan es fa des d'aquesta línia és quan provoquem aquesta aversió envers el feminisme. Crec que els principals reptes actuals en quant a la prevenció, l'educació i igualtat de gènere són, d'una part, seguir fent aquesta feina, que és una tasca molt necessària, sobretot amb infància, adolescència i joventut, i també aconseguir que els homes s'impliquen, aconseguir referents masculins igualitaris. En el nostre cas, el principal repte és continuar lluitant contra l'erradicació de les violències masclistes i també continuar oferint espais segurs per a totes les dones. Como me gusta decirle a las mujeres con las que trabajo, me han crecido alas en lo que antes eran cicatrices. Totes les persones tenim dret a un bon tracte i a viure en pau i lliures de violència.